Veure i tocar de ben a prop els objectes que els ciutadans de la Barcelona del segle XVIII feien servir en el seu dia a dia. Aquesta és una de les activitats més destacades que s'ofereixen a les escoles des del Born Centre Cultural, que permet apropar la història als alumnes, tot fent-los participar activament. Aquí tenim cordes perquè aquí al carrer de baix, en el carrer dels corders de viola, se'ls explica que hi havia aquest gremi, que vivien aquí, que estaven a prop del rec Comtal. Les nostres visites totes estan concebudes de manera participativa i de manera interactiva, és un procés d'ensenyament i aprenentatge, però aquestes tenen l'atractiu d'estar treballant amb objectes, val? Amb objectes i amb representacions que t'ajuden molt més a comprendre les coses. I no hem d'oblidar que el caràcter manipulatiu, sobretot amb els nanos més petits, és molt important com a procés d'aprenentatge. Una de les prioritats del tricentenari és la divulgació, i sens dubte la divulgació cap al públic més jove o infantil doncs és molt important, i creiem que és molt necessari perquè hi ha una certa demanda tant pels pares com pel propi alumnat o professorat d'eines pedagògiques modernes i atractives per tal de fer més pròxim els fets de 1714. El programa d'activitats escolars que s'ha presentat aquest divendres a representants del món de l'educació és ampli. Totes elles parteixen de la visita al jaciment arqueològic, punt central d'aquest espai. A partir d'aquí es proposen un seguit d'itineraris, tallers i activitats a l'abast del públic més jove. És una bona oportunitat per conèixer aquest espai, per dir-li a les entitats que participen nosaltres, als docents, a les escoles, com i de quina manera poden aprofitar aquestes visites per continuar transmetent coneixement. Des que el Born Centre Cultural ha posat en marxa aquestes activitats, hi han participat unes 200 escoles.